Andreu! Ei, Sílvia! Què, com anem? Molt bé, molt bé. Ja descansat després de l'excursió a Perpinyà, Sí? que jo no ho sé tu, però jo la setmana següent estava fet caldo. Sí, jo també vaig tornar molt cansada i me'n recordo que el dia següent, com que ja era el primer dia de vacances meu, vaig estar dormint fins a les 9 del dematí i el Joan estava així com: però per què no t'aixeques ja? Dormilega! Les 9 del matí encara està bé, no és molt tard. No, és molt No? tard. El que passa és que normalment em llevo a les 7 i llavors la diferència, doncs sí, va de 2 hores, llavors per ell sí. I el Matthew també va ser molt intel·ligent i es va demanar el dia lliure, el dilluns, just després de l'excursió, perquè sabia que estaria cansat, no? Per tant, Sí. aquí... Sí. Bé, per tots aquells que no ho sapigueu, ens en vam anar el Matthew, la Sònia, l'Andreu, el Joan i jo a Perpinyà. Perpinyà és una ciutat que està situada al sud de França, és la capital de la Catalunya Nord, i ens en vam anar allà a gravar 2 vídeos d'entrevistes al carrer i la intenció era trobar gent que parlés català pel carrer, però sabem que la situació del català allà és una mica complicada, no hi ha gaire gent que el parli, i anàvem una mica com amb aquesta por de a veure si no trobarem prou gent, no? Però... Sí, al principi érem una mica escèptics o teníem la por de no trobar gent que parlés en català, però al final vam tenir sort i vam trobar diverses persones que el parlaven. I també, des d'aquí hem de fer un gran agraïment a la Sònia, perquè té una habilitat increïble per acostar-se a la gent i preguntar-los doncs, si parlen català, en aquell cas, i si volien fer una entrevista. Gràcies a la Sònia vam trobar unes quantes persones i exacte. sense ella no hauria estat tan fàcil. Per tant, un reconeixement, un aplaudiment per la Sònia. Jo crec que vam fer molt bon equip en general. Sí. El Joan a la càmera, la Sònia caçant catalanoparlants, jo amb el micro, el Matthew procurant que no faltés de res, que tothom estigués bé, tu també, Exacte. Sílvia, controlant que tot anés com havia d'anar. I també estic molt contenta de la trobada que vam fer a la tarda, perquè ja preveient això, ja vam contactar amb diferents associacions i persones que fan promoció del català a la Catalunya Nord perquè vinguessin a un lloc concret, a una plaça de Perpinyà, i estic molt contenta perquè van venir també bastanta gent, no?, dels que vam convocar i van ser molt amables per acostar-se fins allà i contestar les preguntes. Exacte. De fet, van venir 2 persones que ens van explicar moltes coses i molt interessants i crec que una d'elles, com a mínim, podria venir aquí al podcast un dia perquè vosaltres, la gent que escolteu el podcast i potser també mireu els vídeos, però potser no, doncs que pugueu sentir com és el català que es parla a l'estat francès, no? El català de la Catalunya Nord. Crec que podria ser molt interessant convidar el Lluís o el Luc Domènech. Sí. Sí, doncs ho farem. Què et sembla, Andreu? Sí. Va. Sí. Vinga, aviat. Doncs això per una banda i per l'altra també hem de celebrar una altra cosa, que és que aquest mes hem arribat al nombre de 115 membres de la comunitat. Que aquest és l'objectiu que teníem ara i això ha permès desbloquejar un avantatge per als membres de la subscripció de podcast. Que aquest avantatge, com us hem anat explicant en els darrers episodis, és l'ajuda de vocabulari o Vocab Helper, com en diuen en els altres podcasts de la família, que consisteix en llistes de vocabulari per a cada minut de l'episodi i aquest vocabulari són bàsicament les paraules més importants que es diuen en aquell minut i la seva traducció a l'anglès. I això ho aneu veient a mesura que es reprodueix l'episodi mateix. Exacte. Crec que és una ajuda que és molt útil per tots aquells que tingueu ja un nivell avançat, que potser no esteu mirant tota l'estona la transcripció, totes les paraules que diem, però de cop sentiu una paraula que no sabeu què significa, doncs simplement fent un cop d'ull a la pantalla del mòbil veureu què vol dir allò i què significa en anglès i, per tant, continuar escoltant el podcast sense cap mena de problema. Per a persones amb nivell avançat, però també de nivell intermedi o menys, perquè recordo que algun professor de català o algun aprenent d'un nivell inicial m'ha dit o ens ha dit que més o menys entenen el 80% de tot el que diem. Molt per bé. Tant... Clar, depèn de cada persona, no? Vull dir, si tu les llengües que ja coneixes s'assemblen
o són de la mateixa Clar. família que el català, doncs potser entendràs més cosa, no? Exacte. Per tant, això jo crec que pot ser útil per a tothom i si encara no heu provat aquesta ajuda de vocabulari, no sabeu com és, com funciona, podeu fer-ho en l'episodi 35 del podcast en què vam posar-ho a disposició de tothom gratuïtament perquè pugueu provar-ho, perquè pugueu testejar-ho i veure si us és útil o no. Molt bé. Doncs, dit això, ara el proper objectiu quin és, Sílvia? Doncs el proper objectiu és fer 3 episodis de podcast al mes. Déu-n'hi-do, que això ho farem un cop arribem als 130 membres de la comunitat. Llavors, si sou molt fans del podcast, que ho sou, perquè si esteu en l'episodi 38 és que ho sou, o 39, més ben dit, feu-vos membres de la comunitat, que així ens ajudareu a desbloquejar els nous avantatges, a assolir nous objectius i a fer créixer aquest projecte. Exacte. Ho trobareu tot a easycatalan.org/membership. Tema del dia. Doncs, Andreu, el tema que porto avui per parlar és sobre les begudes. Les begudes. Exacte. La meva primera pregunta és quines són les begudes que beus durant el teu dia a dia? O sigui, quines són les begudes que cada dia et beus? Doncs no són gaires, la veritat. O sigui, bec molta aigua, això sí, sempre tinc com una ampolla d'aigua al costat o un got d'aigua, sempre el tinc al costat, i durant el dia vaig bevent molt. L'aigua mineral, o sigui, sense gas. Sí, de l'aixeta. De l'aixeta, directa? Bé, de l'aixeta però passada per l'òsmosi. Per un filtre, d'acord. Exacte. Ahà. Sí. I el primer que bec al dia és un got d'aigua, sense res més, perquè quan em llevo no tinc gana, no m'entra res, només aigua. I una mica més endavant sí que em prenc un cafè amb llet de cibada. Ah, veus? Mira, molt bé. Sense sucre ni res. Sense sucre. Sí que prenc, la cibada que prenc porta sucres. N'hi ha una que la venen sense sucre, 0%, la que prenc jo en porta una mica, però no li afegeixo. O sigui, cafè amb llet d'avena o cibada, que és el mateix. I això. I bàsicament, en el dia a dia, són les dues begudes que prenc. Després, cap de setmana, o si surto amb els amics i això, puc prendre alguna cervesa. En algun dinar pot ser una copa de vi, però això no seria el dia a dia, seria més excepcional. Per tant, quan menges, quan dines o quan sopes, no agafes un refresc? No, sempre aigua fresca. Bé, fresca a l'estiu, clar. I tu què beus? Doncs jo també majoritàriament bec aigua al dia a dia, però sí que m'agrada molt, per exemple, beure sucs. Suc de pinya, suc de préssec també. M'agrada molt també quan vaig a algun lloc, a algun restaurant a dinar o a sopar, o simplement a fer el vermut, vull dir, a mig matí, prendre'm un cacaulat. Ah, sí. A mi el cacaulat m'agrada molt també, però hi ha un problema, que les ampolles de cacaulat, les petites, les normals, ara no sé de quants centilitres són, però jo sempre trobo que són molt petites. O sigui, és que me les bec en 30 segons, me l'he begut. Sí. Però llavors venen les ampolles grans que et pots comprar al supermercat, que són les que tinc a casa també, que aquelles ja són de litre i aquí sí que ja tens cacaulat per estona. Sí, el que passa que, clar, són begudes que tenen molt de sucre, llavors, no sé, s'han de beure amb mesura. Sí, és veritat. Una altra cosa que també bec cada dia és un cafè amb llet, però jo bec llet de vaca. Ara estic començant a beure llet sense lactosa, perquè he notat que em va millor que no pas la llet sencera natural. Cafè amb llet i sucre. Jo també vaig deixar... És a dir, ara ja fa temps que prenc llets vegetals o begudes vegetals, no se'n pot dir llet pròpiament, tot i que popularment la gent diu llet d'avena, llet d'arròs. I jo vaig començar, de fet, amb la llet d'arròs i en vaig prendre durant molt de temps, m'agradava molt i va arribar un punt que me'n vaig cansar i llavors vaig passar a la llet de cibada, no? I de moment em va bé amb aquesta. A mi la veritat és que aquestes llets que dius els hi noto molt gust. Quan les barrejo, per exemple, amb el cafè, canvia moltíssim el gust del cafè. I ja és com prendre't una altra cosa, no? És com estar bevent una altra beguda. I per mi és massa. Si em faig un got i és només de llet d'arròs o llet d'ametlla, doncs això m'agrada. Però fer-me el cafè amb llet vegetal no m'acaba de convèncer. Però això és un tema de costum, perquè a mi em passa al revés. O sigui, a mi em passa que quan prenc un cafè amb llet de vaca trobo que té molt de gust. Veus? Saps? Llavors, mira, fixa't. suposo que és acostumar-s'hi.
I una cosa, Sílvia, Mhm. volia fer un parèntesi abans parlant del cacaulat, perquè l'hem Sí. esmentat així ràpid, però jo crec que el cacaulat és un element gairebé cultural Sí. de Catalunya que Sí. s'ha de conèixer. O sigui, el cacaulat és un batut de xocolata, com tants d'altres n'hi ha, de moltes marques, però aquest es diu Sí. Cacaulat, la marca és Cacaulat, no és patrocinador d'Easy Catalan No. encara, però la veritat és que ens té els paladars robats Sí. a molts de nosaltres i, vaja, jo crec que és el més conegut, no? Aquí ara hi ha altres marques. Sí. Per exemple, quan vam fer l'excursió a Perpinyà, a la tornada vam fer un berenar a Girona i vam demanar un cacaulat, però ens van portar una altra marca, no? Mhm. Que per mi va ser com una petita decepció al principi, però després era prou bo, llavors. Sí, era bo igual, per tant. Però és això, si no coneixeu el cacaulat, l'heu de tastar, que és molt important i té molt valor sentimental Sí. aquí entre els catalans. Sí, amb això tens raó. Una altra beguda que també bec ara a l'estiu és l'orxata. No sé si t'agrada l'orxata. M'agradava molt quan era petit, però exageradament, Ah, mira. i ara la trobo massa dolça. De veritat. Sí, la trobo massa dolça. I vaig tastar l'orxata sense sucre i allò sí que no es pot beure. No et va agradar gens. No n'he No. tastat mai d'orxata sense sucre. Doncs a Barcelona, al Portal de l'Àngel, Sí. aquell carrer que connecta plaça Catalunya amb la plaça de la Catedral, hi ha una orxateria, ara no recordo com es diu, però és allà mateix, a Portal de l'Àngel, una orxateria de tota la vida, i allà fan una orxata molt bona i també tenen orxata sense sucre. Per tant, qui vulgui tastar-la, Molt bé. ja ho sap. Molt bé. I has comentat abans que de tant en tant, quan vas a un restaurant o així, potser et demanes alguna cosa com una cervesa, no? O vi. Sí. Només és en aquestes ocasions que beus alcohol o també en altres ocasions de la teva vida et demanes alguna beguda alcohòlica? A veure, és que bàsicament és per acompanyar àpats així més que no són el dinar i el sopar de cada dia, o sigui, quan surto amb amics o familiars a fer un dinar, a fer un sopar, no? A celebrar alguna cosa, o no celebrar res, però, diguéssim, és més excepcional. I en el dia a dia, potser alguna vegada, alguna cervesa al vespre, però ara fa unes setmanes que ho he limitat al cap de setmana. Perquè jo ja ho he comentat, crec que en algun vídeo, potser en el podcast no ho havia dit mai, però no bec alcohol. I això és un fet cultural també molt, molt estrany, perquè la majoria de persones beuen alcohol i quan surts de festa o vas a algun lloc amb altres persones, no? I et diuen, brindem o anem a prendre alguna cosa i tu no prens alcohol, aquí hi ha com un xoc cultural molt gran, no? I hi ha molta gent que els hi costa molt d'entendre que no begui alcohol, no? I ja comencen a preguntar, però per què? Però... Sí. I no tinc una raó molt, molt feta, vull dir, simplement és que no m'agrada. No m'agrada el gust i, per tant, no em bec. I la gent gairebé ni ho pot entendre, no? Que no em begui una cervesa, una clara, no? Una clara o un xampú, no? Perquè diuen, home, però això ja no és tan gust alcohol, no? Perquè hi ha de vegades tònica o llimonada barrejada. I dic, no, és que no m'agrada. Oh, i el gin tònic és molt bo! Oh... Saps? És com que t'intenten convèncer, no? O quan fas un brindis en un casament o el que sigui, i jo, clar, no bec alcohol. Per tant, sempre brindo amb coses que són sense alcohol. I sempre em diuen, no, és que brindar amb coses que no són alcohòliques porta mala sort. Dic, bé, doncs, no brindo. Doncs mala sort. No brindo, o què faig? Ja. Jo reconec que alguna vegada ho he preguntat, és a dir, he fet la típica pregunta de i per què, però no, diguéssim, perquè em sembli malament i estigui en contra o vulgui incentivar el consum d'alcohol, sinó perquè sé que hi pot haver diverses raons i és només la curiositat de per quina raó, no? O, per exemple, doncs, en el cas de la gent que no menja carn, que és vegana o vegetariana, també pot tenir diferents motius. Jo, per exemple, ara he deixat de menjar carn fa poc i el meu motiu principal és per la qüestió de la sostenibilitat, perquè produir carn és poc sostenible i ara mateix aquest és el meu motiu més important. N'hi ha d'altres potser més importants? Sí, i segurament una altra persona dirà, home, el més important és, no sé, que no pateixin els animals, etc, no? Que també ho valoro. Però vull dir que cadascú
s'agafa als arguments que li són més importants, no? Per sí. prendre una decisió així. O a vegades no és una decisió, és simplement que algú no ha menjat mai d'això, no l'ha consumit i no hi té interès. Sí, el que passa és que la nostra societat crec que el fet de beure alcohol és una cosa com que és molt extesa, que gairebé tothom ho fa i que el qui no ho faci és com una raresa, no? Llavors, crec que és un fet que gairebé a tothom que li he dit s'ha sorprès. Vull dir, no recordo ningú que tant li fos, no? Llavors, no ho sé. O sigui, crec que aquest tema també l'hauríem de treballar una mica perquè el jovent sempre volen fer-se els grans, no? I fer com els majors d'edat i sortir de festa i beure alcohol i fumar i tot això. I crec que això està tan incentivat també per tothom que potser s'hauria de replantejar diferent també tot aquest tema. Doncs sí. També és veritat que l'alcohol està molt normalitzat, però no oblidem que és una droga. Sí, exacte. I que en persones que són proclius a les addiccions, doncs pot esdevenir un problema greu. Llavors, sempre s'ha d'anar amb compte. Sí. Bé, i parlant de les begudes, que abans has dit que t'agraden molt els sucs o begudes així, a tu no t'han canviat els gustos? Suposo que sí, com a tothom una mica, no? Però respecte a les begudes, perquè jo quan era petit sí que bevia molt de suc o l'horchata, no? Com hem comentat, m'encantava. Vaig tenir una època que volia beure suc de pinya tota hora, després vaig passar al suc de poma, però clar, jo ho penso ara i dic, hosti, devia tenir unes pujades i baixades de sucre en sang al·lucinants. Els teus pares devien flipar. Sí. Sí, la veritat és que això del gust canvia molt amb els anys, no? Perquè una cosa que quan eres petit no t'agradava gens, ara et comença a agradar. Perquè, per exemple, tots els refrescos així, la Coca-Cola, la Fanta, o sigui, totes aquestes begudes que són amb gas, que són molt dolces i tot això no m'havien acabat d'agradar gaire. I l'altre dia, per exemple, em vaig... No sé què era, no sé si era una Schweppes o una Fanta de llimona, i vaig pensar, va, és igual, perquè no tenien ni trina, ni Aquarius, ni res de tot això, que no té gas, i dic, bueno, doncs ja està bé una Schweppes o una Fanta de llimona. I me la van portar i em va agradar. I vaig pensar, no sé, la noto diferent, però potser sí que és això, no? Que com amb altres coses de menjar ara m'agraden i abans no m'agradaven, potser amb les begudes també em passa el mateix. Ja, interessant. I una altra cosa, que es podria dividir la població en dos grups, no? La gent que beu aigua amb gas i la gent que no. Aquí, a casa nostra, o sigui, em refereixo a Catalunya, etc., no som molt de prendre aigua amb gas. Així com ho poden ser, per exemple, a Alemanya. No? Exacte, sí. Però pensa que hi ha molta tradició del bitxí. Sí. El bitxí, me'n recordo que abans, o sigui, a les cases hi havia com unes caixes amb les ampolles de bitxí de vidre que tu, quan te les havies acabat, les retornaves. Vull dir, aquesta tradició també era en moltes llars. Llavors, sí que és veritat que la majoria de persones beuen aigua sense gas, però tot el tema aquest de la gaseosa, la tònica i tot això sempre és per allà, eh? Sí, sí. Ma mare és una gran fanàtica del bitxí. O sigui, veus? És que en beu moltíssim. Imagina't, ja. Sí. I Vichy Català és una marca, per qui no la conegui, una marca d'una aigua carbonatada, que és de Caldes de Malavella. Això és un poble a prop de Girona. Un amic meu és d'allà. I justament fa poc vaig anar al balneari de Vichy Català. Ah, mira, i què tal? Com va anar? Doncs molt bé, és força agradable. Sí, vaig anar-hi amb la meva parella i la veritat és que vam abaixar la mitjana d'edat considerablement. Però, ei, molt a gust, molt bé. D'acord. No vol dir res, eh? No vol dir res, no. això, vull dir, sí. Segurament no. si estava perfecte. Molt bé. I és això, aquesta marca és la fàbrica o l'empresa que comercialitza aquesta aigua amb gas i també és un hotel balneari. Llavors, també qui tingui curiositat, doncs és un bon lloc per descansar. I, Andreu, una pregunta. Tu, després de menjar, veus, per exemple, te o infusions, com per exemple camamilla, menta? No, la veritat és que no en prenc. Mai? No, tu sí? No. Oh, mira. Jo sí. Mira, quan és hivern m'agrada molt
fer-me una infusió d'alguna cosa, de menta o de camamilla, de trongina, que és la melisa. Vull dir, alguna cosa, i a més, com que és calentó, doncs ja t'hi estàs una estona bevent i sembla que no tens tan fred, no? Que estàs millor. Però ara a l'estiu també prens això? No, ara a l'estiu no. D'acord. No, ara a l'estiu només coses fredes. O si no, hi poso glaçons, no? Hi poso gel. Però a l'hivern sí que m'agrada bastant les infusions. Molt bé. Jo ara qualsevol cosa, però amb glaçons. O sigui, amb gel, sisplau. I amb llimona o sense? Amb llimona m'agrada, però normalment no li poso, perquè no hi penso. O sigui, no tinc el costum. A vegades, algun cop que hi penso sí, però no, en general no. I t'agrada que hi posin una canya? Perquè de vegades vas al bar i et posen una canya per beure. No, jo la veritat és que prefereixo sense canya. I tu? Jo també, o sigui, tot i que la posin, normalment bec sense la canya. Però ara, aquests últims dies que he anat allà a prendre alguna cosa, sempre m'hi han posat una canya i a més és una canya que és biodegradable i és diferent. Hi has begut mai? Sí. Bé, he begut amb canyes d'aquestes que són com de cartró, no? Sí, exacte. De paper cartró. Sí, o de bambú, no sé, o alguna cosa així. Sí, no m'acaben de fer el pes. No, perquè trobo que s'estoven i tenen un... no sé, són diferents. Jo simplement la trauria, o sigui, és que no cal que em posin ni de l'un tipus ni de l'altre, vull dir, fora, no cal. Sí, vull dir, ja som grandets per beure en canya. No? Sí, exacte. No cal. Les vostres preguntes. Doncs avui en aquesta secció us plantegem una pregunta que ens ha fet un dels nostres seguidors pel canal de Discord que tracta sobre el verb prendre, que ara parlàvem de begudes. I ens pregunta si la primera R d'aquest verb es pronuncia o no es pronuncia. Tu la pronuncies? Prendre. Jo no. Jo tampoc. Jo dic prendre. Doncs sí, és una pregunta interessant perquè és veritat que s'escriu que el verb conté dues R's, s'escriu prendre, però la primera R no es pronuncia normalment, o sigui, la major part de la gent no la pronuncia. I el mateix passa amb els verbs derivats, com ara aprendre o reprendre o emprendre, que tots ells s'escriuen amb dues R's, és a dir, dues R's en dos llocs diferents, no juntes, però que la primera no es pronuncia. I sí, és un fenomen interessant. També passa amb altres paraules, com ara arbre. És veritat, arbre. Que s'escriu arbre, però la primera R no es pronuncia. Llavors, és una cosa interessant de tenir en compte perquè moltes vegades, sobretot en gent que ha après el català d'adult, que no l'ha sentit a casa, potser ho pronuncia tal com s'escriu. Clar. I la veritat és que és més fàcil dir aprendre que aprendre. Llavors... Potser és per això que ja no la diem, no? Sí, jo crec que és per un tema de comoditat. Clar. I ja s'ha generalitzat. I després, per exemple, no sé si et passa a tu, a mi em passa a vegades, i sé que hi ha molta gent que també, amb la paraula problema, no et passa que algun cop li treus la R i dius problema? Un problema. Sí. Un problema. Sí, és veritat que hi ha gent que diu problema. És veritat. Que sí? Doncs potser és el mateix, Jo crec que sí, el que passa que amb problema, o sigui, això no està acceptat i sona molt descuidat, diguéssim, per dir-ho fi, però aprendre deu venir d'aquí, jo crec que l'origen és el mateix, és la facilitat o la dificultat de pronunciar-ho, però que s'ha normalitzat, s'ha estès, no? Llavors ja és la pronúncia estàndard. Jo crec que tot això és molt complicat, no? Perquè, vull dir, a cada territori, a cada regió, gairebé a cada poble hi ha coses, hi ha paraules que es diuen d'una manera o d'una altra, no? I el fet de que es pronunciï una lletra o no, o es faci d'una manera o d'una altra és molt diferent. Per exemple, amb la meva iaia, quan parlo amb ella, jo sé que ella no diu prendre, diu prendre. O sigui, l'última R la fa sonora, vull dir, la fa com si hi hagués doble R, no? I el mateix passa amb divendres, tendre, entendre... I no només això, sinó que no pronuncia la D. Exacte. No? Exacte. I no sé si només és ella o hi ha més gent. Ara, veient el concurs aquest de les Illes Balears, m'he adonat que allà també diuen divendres i llavors jo crec que a cada lloc hi ha
coses de fonètica, no? De pronunciació diferents i no és que una Sí. cosa sigui correcta i l'altra no, sinó que simplement... Exacte. I de fet, així com tenim el diccionari que estableix doncs, com s'escriuen bé l'ortografia, tenim l'ortografia, el diccionari i la gramàtica, no? Però no tenim com una obra normativa que parli de la pronúncia, que fixi com s'han de pronunciar les coses. Això no existeix. Ah, mira. Hi ha un document de l'Institut d'Estudis Catalans, però que és un document provisional. És una proposta que encara no és definitiva. I llavors aquell document dona orientacions i et diu, doncs aquesta pronúncia, per exemple, aprendre, és de l'àmbit general. Això vol dir que és la més general en tots els territoris de parla catalana i, per tant, es considera l'estàndard, no? Tal i tal pronúncia no són recomanables en tals registres. O sigui, dir problema és acceptable si estàs entre amics, entre família, però no seria acceptable que ho digués un presentador de televisió, no? Ho entenc. Llavors, clar, és això, no? Hi ha molta variació i no hi ha una norma que fixi els usos. Bé, és que al final els usos els decideix la gent, o sigui... Yeah. Bé, en fi, això és un tema per un altre podcast. Sí. La qüestió, en resum, és que aprendre es pronuncia així, sense la primera R, tots els derivats també, i alguna altra paraula, com ara arbre, igual. Molt bé, fantàstic. Doncs ens n'anem a parlar una estona més al bonus, no? Exacte, i si ens voleu fer preguntes relacionades amb la llengua o qualsevol altra cosa, relacionades amb la cultura, amb el que sigui, música, feu-nos-ho arribar, ho podeu fer a través de les xarxes socials o, si us feu membres de la comunitat, doncs a través d'aquest espai que tenim magnífic, genial, fantàstic, que és el Discord. Molt bé. Doncs vinga, fins a la propera. Que vagi bé. Adéu. Adéu.